runners, benvinguts a esta ja última carrera d'este quin circuit de les curses populars a Forba i Vigna. Marc Oliva, que plaer estar amb tu així esta matí. Que raro se me fa, que estrany se me fa que estiga més dos en una de les curses. Però escolta, fixa't, ja han passat 17 curses des que van començar. Semblava que no passaria mai i ja estem en la 17a cursa. Començar en una calor, te'n recordes? En Xeresa. Jo no estava allí, però... No m'estaves, no? Però le vas passar molt de nadador, eh? No sé si recordes el nadador, que van passar molt de calor, després tu encimat... Bueno, han passat tots els climes, eh? Totes les estacions, pràcticament. Bueno, estem així a tope en la 14a carrera, no? Sí, 14a cursa, 14a volta popular així a Benirredrà, última prova del circuit, i avui es poden decidir coses. Avui s'han de decidir coses, evidentment, en aquesta última cursa. Ja sabem qui és la campiona femenina, Isa Ferrer, ja sabem qui és l'equip femení que ha guanyat, que és el Camallàs. Ara falta saber-la pel masculí, encara no sabem si Marc Tanner, que segurament sí, serà el campió del circuit, i encara no sabem quin equip serà el masculí que guanya. El que sí que et puc dir és que avui està de gom a gom Benirredrà, tot ple de gent, tot el món vol participar en aquesta última cursa de circuits de curses populars, i a més ho farem també efectible i segar a la final, on celebrarem tots junts al Real de Gandia el campionat. Mira, tenim a Marc Tanner. Per ahí està passant el que probablement siga el campió del circuit. Aleshores, si el pareix, comencem a escalfar com ells, que estan escalfant, així, i comencem esta 14a edició, no? Que comence Soul Runners! Vinga, anem allà! Com vam dit, estem escalfant. Com esteu escalfant així en Benirredrà, eh? A veure, com escalfes tu? Com escalfe, mal. A veure, estàs fent de llina, jo t'he vist aixina. Jo no calfe, calfe després. Després? Jo el primer quilòmetre per calfar. En sèrio? Sí. Tu el primer quilòmetre, poquet a poquet, i després fas... Primer quilòmetre calfem a 3.20 i després ja s'agarrem. A 3.20, o sea, no a 4.60 o... Primer ràpid, després ja vegem. Pues ala, que vaig a ver, preparadíssim. Sí, una miqueta. A veure si guanyen per equipos i au. Quin equip eres? De la Vespa de Novelè. Ah, bueno, heu participat en totes les curses i a tope. A veure si acabem, guanyen per equips i ja està. Pues ànim, vinga. Muy bien, gracias. Mira, per ahí tenim l'Espenta d'Oliva també. Home, Espenta d'Oliva no ha faltat ningun dia en aquest circuit de curses populars. Feu ahí una... No és possible que se'n vagin tots quan que ja és l'última carrera. N'hi ha que recolzar i animar a tota la gent d'Oliva a que participi. Que, per supost, ja que estem en l'última, anem a fer-la memorable i disfrutar. Que d'això se trata. I més el dia que hem eixit. 9 d'octubre vam passar ahí a Oliva, eh? Bueno, però teniu ara el trail. Pues ahí está. Más 20 y pico es. Oliva, no pareu perquè també teniu la mitja marató. És a dir, que no pareu. Ui, mos agrada fer esport. És el que hi ha que fer, esport i córrer. I el proper any també tornar així. Hombre, per supost, per supost. Així estarem. Quin bon solet. De cine. Vaja bé, a tope. Gràcies. Els 4 gas de Ròtova. Home, els 4 gas de Ròtova no podien faltar en aquesta última cursa. Com esteu? Esteu ahí com congelats, ahí agarrotats. Xelaets. Fred, no, avui fa un solet increïble. Sí. Avui fa bon dia. A correr esta última cursa. Quants quilòmetres són? 9 quilòmetres. 9 quilòmetres. Però no aneu per la muntanya, no aneu per l'ermita, que ja és. Ja, no sé, jo és la primera vegada que la faig, però sí. Veig que estàs ahí en el circuit. Com has quedat en la classificació, ho tens clar? Bé. Per passar la primera vegada que la faig, bé. Ara a fer-li a tope, perquè és l'última i n'hi ha que donar-li tot. Sí, gràcies. Molt bé, gràcies. Bueno, ahí en Roto bastant... Hola, què tal, José? Buenos días, ¿qué pasa? ¿Dónde eres? Yo, trasplantado, pero de Granada. ¿Trasplantado de Granada? Esto queda bien, ¿eh? Sí, bueno, vueltas que da la vida, ¿no? Bueno, estás apuntado como, podemos ver, como independiente en el circuito. ¿Has hecho todo el circuito? He fallado en 3 carreras por enfermedad y por despiste. Me dejé el dorsal un día en casa. El despiste tiene... Sí. ¿Cuál de todas nos quedamos? ¿O con cuál te quedas? ¿Con cuál me quedo? Pues no lo sé, quizá la de Barch fue la que más me gustó, por arriba, por la montaña, alguna parte en camino de tierra estuvo muy bien. Bueno, voy a acabarla a tope. Correcto. El año que viene repetimos. El año que viene veremos a ver qué pasa. Pero bueno, la verdad es que ha estado muy interesante y muy bien de precio, muy bien organizado todo, ha sido fantástico.
Pues gracias y a disfrutar y a seguir disfrutando. Venga, gracias. Vamos a anem a passar-li el testic a Marc, que ja el tenim ahí en més convidat. Toma, Marc. Bueno, gràcies, José. Anem a fer més preguntes. Bueno, quina calor fa avui comparat, evidentment, amb la última en la que en Palmera ja saben com ho van passar. Bueno, anem a preguntar, anem a veure què és el que opina la gent. Per exemple, este xic que està estirant així. Este xic. Que ell fa mal tot i encara no ha començat a córrer. Bueno, xira, t'hi si guapo per a la tele i així no dones una salutació. Com estàs? Estic perfecte, boníssim. Bueno, Víctor, boníssim. Víctor, del Datilera Team, has corregut totes les curses d'este circuit? Esta és la que em falta. Esta és la que em falta. No haver vingut. Ahir no va ajudar el sopar, que avui vinguera. És que ahir era un dia entre la crida, el pregol, el ball de gala, no sé si eres faller o no, però així, dona igual, al final va ser un dia fortet, però avui estàs així complint. Així complint com un campió, a veure si acaba, suposo que sí. Segur que sí, avui, damunt, Benirredrà és una de les xules. Que bon ritme vas a fer o com? Lo que puguem fer. No, no crec que avui no és dia de ritme. Però és el que m'has dit de Anet, avui és dia d'acabar. Sí, avui acabant les 5, anem que bon matem. No sé, sí, no està així malament. Bueno, pues a disfrutar. Gràcies. Bueno, anem a preguntar més. Vine, Rebeca, vine. Que jo sé que t'agrada estar dins del meu jo com sol dir-se. Mira, este xic, per exemple, que s'acaba de pegar un colpet al cap. Com estàs? Bé. Preparado? Sí, preparat. 9 quilòmetres vas a fer així, bé, el veig pinta de runner. Això és que tu eres un corredor professional, no? No. Has fet tot el circuit? Què? Has fet tot el circuit? Sí, he fet tot el circuit. Sencer, les 17? 16, són 16, no? En la de 8-17? En la 8-17, sí. I quina és la que més t'agrada de totes? No pots elegir una? No sé, una que farà bon temps. Pues avui, per exemple, avui pot ser un dia, un bon dia per això. Sí, un bon dia. No fa bueno, calor, fa bon dia. Exacte, pues gràcies. A tu. A disfrutar. Bueno, no vas seguir preguntant. Per exemple, mira, esta xica. Hola. No, esta xica. No? Diu que no, la xica diu que no. No passa res. Anem a seguir preguntant, este xic. Hola, com estàs? Ai, en Caic. Molt bé. Dorsal de 9 de Pego. Sí. I del circuit Guillem. Com estàs? Què penses fer avui? No vull tapar-vos, veniu, clar que sí. A dos que habituals del pòdium, eh? Això és el millor que tenim en el club, avui dia. Ojo, doncs està venent bé, eh? Bueno, a veure, conteu-me. A veure, segona de la categoria? De veterana, bé. Està fent les carreres d'ara. Bueno, ha començat en guany, eh? Soc novata. Però ser novata està superbé. Anava a dir jo una cosa que no es pot dir. Que... Bueno, i avui què anem a fer així en Benirredrà? Anem a passar-ho bé, per lo menos. A córrer, a disfrutar. Córrer, a disfrutar. 9 quilòmetres, sabeu que té pujadeta, no? Sí, una pujadeta, ja. Esteu preparats? Claro. Havia començat en ell i me l'ha deixat de costat, vaig a preguntar-li. Tu també eres des del pòdium, Guillem? Sí, quedé tercer. Ah, bueno, això està la mar de bé. Tindràs la casa repleta de copes ja, no? Poquetes, però sí. Poc a poc anirem sumant més. Bueno, pues a disfrutar. Moltes gràcies. Bueno, pues jo crec que el que hauríem de fer és posar-nos davant, perquè està a puntet de començar la cursa. Anem. Ah, yeah. Amaru. Only if you're ready, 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 ready. Let's go. I'm only looking for loyalty. All I need from you. I'm thinking you'll be the one for me. I can see it on you. Your love that do me every time. With you by my side, we gon' shine. Baby girl, you know you royalty. I've been waiting for you. Me no care about all the noise, but I'm digging your station. See how you got my head spinning with a body rotation. Body rotation. Couple of days went by, now I'm losing my patience. Go ahead, drop a pin, girl, wanna know your love. Do you know she royalty? Do you
me that one that'll get her heart racing. I didn't feel like with her we could take over nations, yeah. We can take a trip whenever, girl, you need a vacation. Number one bad girl, killing everything like on a mission. Girl on a mission. Had a full of plug on your ex, now you coming my way, I can switch it up for you, girl, I'm no longer a player. See that pretty face on my screen, that'll make my day, I'm only looking for loyalty. All I need from you, I'm thinking you be the one for me. I can see it on you, your love that do me every time. With you by my side, we gon' shine. Baby girl, you know you royalty. I've been waiting for you. Tryna play games with ya, girl. Honest, you are not a side character. Every day after day, I try to go out my way, 'cause I wanna secure you. Oh, I wanna, wanna, wanna see you every night after night. Can we forget about time? 'Cause I wanna adore you. Oh, I wanna, wanna, wanna make you mine. This is picture perfect, really got me thinking you and I could be something. Pressed all the right buttons and now I'm done searching. Damn, 다른 여자랑 비교하는 no competition. Sweet like gelato, 되고 싶어 Valentino. Rocking on a high note, got it loving it soprano. 너 만나고 나서 절대 놓지 않아 바빠도 다른 여자는 없어 너. 'Cause you're the one and only girl. Promise, I ain't tryna play games with ya, girl. Honest, you are not a side character. Every day after day, I try to go out my way, 'cause I wanna secure you. Oh, I wanna, wanna, wanna see you every night after night. Can we forget about time? 'Cause I wanna adore you. Oh, I wanna, wanna, wanna make you mine. Then I'm happy you can't stand.
so happy that I found out you were nothing but a fake clone. And I can say it out loud. When my mommy said your story, I really had to write it down, 'cause it's the best kind of story, and you're hearing it now. Weekends spent in the studio, weekdays crowded like bros. I think back and it's obvious, obvious, so obvious. I can be raw, I can be tall, I make you feel real uncomfortable. And give you my finger, but not my hand. I won't do you feel a little dance. Don't need hugs, I'm the picture. I know your next move, I can be calm. Pull you fast, catch if you can. Then I'm happy you can't stand it. So you call my mommy, say you move in with somebody. So ironic. So you call my mommy, say you move in with somebody. So ironic. Are you sure no one died yet? When I'm with you, stars align.
Me like tall pizza, y'all give me a piece of mind like you were Saint Teresa. But damn, you can also be a danger. Now move on me like wild savannah, playing with lava. Damn, nah, toys and more trauma. Wanna always be making love to ya. You were still, it's a crime. Damn, girl, you were fine. When I'm with you, stars align. You were still, it's a crime. Damn, girl, you're fine. When I'm with you, stars alive.
my dreams we always fight, cause we never worked it out. It just kinda slipped to our hands. And I never really said that you hurt me, no one's dead. I just try to understand. It was so exhausting, so I lost it, had to make it stop. Literally feel like giving you the chance to make it up. You asked me what's the problem, to be honest, it was you. That's the truth. It really was such a bad plan, cause I really think you wanted me to stay. So I beg for you to keep it to yourself. Thought that you could buy my love, but I don't want that at all. You know I don't care about that. It was so exhausting, so I lasted, had to make it stop. Up time it was, figured out how to leave, and I'm glad, because now I know how it goes. Looking back, what a messed up time it was, figured out how to leave, and I'm glad, because now I know. Oh, it really was such a bad plan, cause I really think it was. De la ley del restaurante Quijote. Primer clasificat, guanyador de la edició número 14 de la Volta a Pobla de Vinredrà, Racima de la ley, restaurante Quijote. Segona posició de la Mar Tane del Camallades. Mira, Carlos. Tercer, Carlos Vidal. Ja tenim, per tant, el podi d'esta edició. I parlem ja amb Racina de l'Ali, que ha sigut el campió d'esta 14a edició de la Volta a Peu a Benirredrà. Bueno, conta'm, com has vist esta cursa? M'imagino que tenies ganes de guanyar, perquè has anat a tope. La verdad que era una carrera muy bonita, con el circuito muy variable, al subida a la meta. Era una carrera muy muy bonita, ya estoy muy contento de ganar esa carrera, ya gracias a la gente de Benirredrà, pues gracias a vosotros también. Bueno, has hecho muy buen tiempo, 28 más o menos 28 minutos creo que han sido lo que has tardado en hacer estos 9 kilómetros. Cada vez estás más fuerte, ¿eh? Sí, porque sabes, no, eso no viene de nada. Yo entrenando muy fuerte, sabes, ya, pues era, no digamos fácil, pero bien. Muy bien, bueno, pues enhorabuena. Gracias, muchísimas gracias. Bueno, vine per ací, Rebeca, amb mi, si vols, un segonet. Bueno, vaig a llevar-me les ulleres, perquè vull parlar amb Mark Tanner.
perquè entrat, bueno, ha quedat segon, per tant, en primer lloc, enhorabona, i perquè ara ja sí eres campió del circuit de curses populars a Fort Valldigna en la cinquena edició. Ara sí, ja eres el campió. Ara ja pues, hem tancat 12 carreres, 12 curses, i sí, per sort he pogut eixir ahir davant, així que molt bé. Primera volta que faig el circuit, així que no puc queixar-me. No pots queixar-te, a més és que ho has fet de meravella. Pràcticament totes les curses que has corregut les has guanyat, i si no, bueno, pues has quedat entre els tres primers en totes. I bueno, jo crec que has fet un grandíssim circuit, molt treballat, evidentment. Sí, no puc queixar-me. La veritat és que com enllaça aquest circuit en les altres temporades del deport que faig, se fa llarg. Entonces, mantindre aquesta constància, motivació, és difícil, però bueno, amb treball se pot traure. Pues enhorabona, perquè ja eres, com dèiem, campió de la cinquena edició del circuit. Un plaer, bueno. Gràcies, Marc, i enhorabona. I nosaltres anem a buscar a Isa Ferrer, que en seguida serà José Vicenç, qui entreviste ràpidament a Isa Ferrer, que serà, evidentment, la campiona d'aquest circuit. José, ves allà. Isabel Ferrer és la primera classificada femenina de la prova. Un aplaudiment també per ella. Així tenim a Isabel Ferrer, la guanyadora del circuit i també la guanyadora d'esta cursa. Bueno, enhorabona, Isa. Gràcies. Moltes gràcies. Fem un balanç xicotet, resumit, de tot este circuit, d'aquestes 17 carreres, Isa. Primer respira. Aquesta n'hi havia moltes putxades. Però bé. Bé. Pues, quina cursa te quedes? Joder, és que la veritat cada un ha tingut el seu d'això, la veritat que tots els pobles s'han volcat molt jo i n'hi ha que agrair-ho, aquesta gent, els voluntaris i tot, perquè la veritat que totes les curses no n'hi ha queixa ninguna i superbé. I bueno, l'Alqueria, que és el del... És el teu equip que ha guanyat també per equips el circuit, no? Sí. Estic molt contenta també en el club i en la gent del meu club, que és molt bona gent. Es veurem en la gala com a guanyadora, en la gala del proper del cap de setmana del Real de Gandia. Però, per supost, la gran pregunta, Isa, vas a tornar el proper any en la sexta edició del circuit? Pues si tot va bé, la veritat que espero repetir i ho recomano tot el món. I queden aquestes imatges, la guanyadora, la triomfadora, dona la mà. Ella és la campiona de la cursa d'ací de Benirredrà i la campiona del circuit. Enhorabona, Isa. Moltes gràcies. Marta, és la segona classificada també, que amb allà esteu d'enhorabona al club. Sí, la veritat que sí, som un bon club i ahí estem, totes més fortes que fortes. Molt fortes. Com has vist esta cursa de Benirredrà? Bonica, però jolín, la pujadeta, Isa, les escales i això talla un poc el ritme, però bueno, molt bé, recuperem. Quin balanç fem d'aquest circuit, d'aquest quin circuit? Pues molt bo, la veritat. El que passa que, clar, s'ha traçat molt degut a fetges, han atrasat moltes carreres i ja s'ha fet un poc llarg, però molt bé, molt bé. S'ha repetit, a tornar. Exactament, a l'any que ve més. Enhorabona, Marta. Gràcies. A tu. Bueno, tenim més participants. Mira, de Benirredrà, en Benirredrà és que... Hola, què tal? Enhorabona. Ahí esteu, a tope. Bueno, a tu t'ha vist en tot el circuit, has estat ahí... Jo ja estic, ja. Estàs curtida. Jo ja. Que parle Marcela, que parle millor. Bueno, Marcela, com està? Molt bé, cansadeta. Para seguir hasta de Ana, Julín. És que si ermita... S'ha fet dureta, però molt bé, molt bé. L'hem disfrutat, hi havia moltíssima gent allà dalt que animava moltíssim, o sigui que molt bé. Teniu ahí una ermita increïble per a fer esport. Sí, l'ermita és de Gandia. Lo que passa que la cuida Benirredrà. Compartim tot, sí. Pues ara a descansar, a gaudir. Fem balanç d'este circuit, com ho heu vist? El circuit, en línies generals, molt bé, està molt ben organitzat, molt còmode, el preu és un regal, la veritat. I tots els pobles, la veritat, que molt bé. Tornareu? Sí, clar, tots els anys n'hi ha que vindre, Animem a tota la gent a que s'apunti el proper any, no? Exacte, sí. L'any que ve tots així. Moltes gràcies a les dues. Enhorabona, elles són les campiones d'este circuit de curses populars a Fort Valldigna, que està ja en la seva quinta edició i que mira, ara van a fer-se la foto oficial de les guanyadores, ho tenim ahí. Fixem-nos com estan posant aquestes guanyadores, aquestes quatre campiones d'este circuit i d'esta cursa, de la 14a cursa Volta a Peu a Benirredrà. We'll be right back.
Yeah, you wanna put that dish in your mouth. Nosaltres estem ací al circuit, hi ha moltíssima gent, però també hi ha gent de sempre, que ha començat este circuit de tota la vida, ha participat des del circuit número 1 i sou molt grans. Com estàs? Bé, bé, ha sigut una carrera xula. Volies fer una dedicatòria especial, a més a més. Sí, volia fer una dedicatòria a la dona que més vull que en esta vida, que és ma mare.
Va per tu, Mari. Gràcies. Que bonico, m'estic emocionant i tot, collis, que bonico. Gràcies. Gràcies a tu, És molt gran, tio. La gent, mira, m'emociona perquè és que la gent participa i ho viu molt, les carreres. Anem a continuar parlant de més gent. Hola, què tal? Uf, a mi se buf m'ha sonat buf i xermita com ha sonat. No, és que no me lo esperaba la subida esa ahí andando, pero bien, no me lo esperaba, pero está muy bien, es la primera vez que lo hago y está chula. El circuito te da mucha sorpresa. No, pero la subidita esa, poquito a poco, gracias. Hasta otra. Hola, ¿qué tal? Hola. Hola. Bueno, ¿cómo ha ido? Muerta. No, sí, ya me lo imagino por tu cara, me imagino que estás muerta, pero ¿qué tal? ¿No? Sin comentarios. Muy bien, me ha gustado. Pero te ha gustado, ¿no? Sí. Oye, qué solecito más bueno hace para correr. Me daba gusto, la semana pasada. Yo de ti lo volvería a repetir. Sí, hombre. Que tengo que trabajar, Bueno, vale, venga. Bueno, pues yo lo que vas a hacer es a pasarle el testica al moco compañero Marco Oliva, que ya te impera ahí y que seguro. Ah, dime. Ah, mole. En una cursa me vas a demandar que él diguera que mullara, que no me agrada mucho. ¡Mullat! Vale. Rotova. Bueno, el nou circuit de Rotova. Per aplaure prou, Bé, està guai. Que bona és. Ara sí. Marc, ahí va. Bueno, moltíssimes gràcies, José Vicenç. Anem a saber més qüestions, anem a preguntar a més persones què és el que pensa d'esta prova i, bueno, i un poquet del circuit, perquè ja han passat les 17 proves d'aquest circuit de curses populars, s'ha fort bé i digne. Bueno, anem a clavar-nos per a si mateixa, mira, mentre van preguntant, mentre van a per l'avituallament, com està? Cansat, com dic. Cansat, no? Anem a veure, precís. Bueno, una nova prova, el Benirredrà, com ha sigut? Com has vist la cursa? Pues bé, pensava que seria més llarga i... I al final se podria haver tirat un pel·liu més. No, però això és que estàs més fort que vinagre. Bueno, la veritat, que encara em permet. Has fet tot el circuit? Tot. I què t'ha semblat aquest any el circuit? És el primer any que venim del cicle superior d'Oliva, d'esport, i era examen i n'hi havia que petar un poquet. I quina és la cursa que més t'agrada de totes? Pues aquesta ha estat xula, havia fet el quilòmetre vertical l'endia anteriorment i aquesta m'agrada més, la veritat. Pues això és boníssima senyal, moltíssimes gràcies. A vosaltres, que vaig a veure. Gràcies, vine per així, Rebeca. Anem a seguir preguntant a més persones, per exemple, este xic que ve del triatlo, Gandia, com estàs? Bon dia. Bon dia, sí, de lo més bé. Bueno, m'acapa la carrera com hem pogut fer, ja que era l'última, i bé, de totes formes, ara que tinc l'oportunitat, que normalment, pues, sí que vull agrair a tots els ajuntaments, a tots els clubs participants, i vull agrair a tot el món, perquè sense ells, evidentment, tot això seria completament impossible. Agrair a la Protecció Civil, a totes les policies locals dels pobles, a tots els alcaldes, a tots els treballadors d'esports, a tot el món, perquè gràcies, i evidentment, a tots els corredors, perquè gràcies a ells es pot fer això, la veritat. Jo crec que per al Soul Runner de la propera edició el fitxem de reporter també, perquè tens ahí un don de paraula bo, Ni molt menys, simplement és que crec que he dit la veritat, bueno, he dit el que penses sincerament i ni més ni menys, sincerament, la veritat. I de la cursa d'avui, què t'ha semblat? Perquè diuen que és de les més boniques, també. Bueno, a mi, sincerament, encara que corre que en el Triatló Gandia, jo soc d'Oliva, per tant, perdonadme, per mi la millor és la d'Oliva, però evidentment aquesta és una carrera molt bé, un altibaix, l'Ermita, encara que mos atacant a quasi tot, ja veia a mi també particularment, però la veritat és que és una carrera molt bonica aquesta, i per tancar el circuit crec que està molt bé, la veritat. Pues moltíssimes gràcies, enhorabona, perquè ja l'has acabada, i bueno, i ara gaudir de l'avituallament. Gràcies, a vosaltres, adeu. Bueno, ja has vist, és que cadascú, evidentment, i com no podia ser d'una altra forma, tira i agrana cap a casa. Com per exemple, este xic, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Eres d'Oliva, tu també? No, jo soc de... soc de Beniflà, però... Beniflà, entonces, però a tu la millor és la de Beniflà? Home, evidentment. Bueno, però... què tal, així, Benirredrà? Així, molt bé, com sempre, i... sobretot content perquè acabes el circuit i fas la temporada redona. L'has fet sencer? O t'has deixat alguna per ahir? Jo n'hi ha hagut algun viatget, però en general ha complit. Estàs content, no? Desvenit. Això és boníssim, gràcies. Vinga, tu, estarà. Si és que tot el món està content, no pot ser d'una altra forma, tot el món desvenit d'este circuit de curses populars. I fins ací arriba esta 14a edició de la Volta a Peu a Benirredrà i fins ací arriba la 5a edició d'este circuit de curses populars s'ha fora d'Aidena. Bueno, encara ens queda una data més, però ja no és de cursa, sinó que serà en el Teatre del Real de Gandia. Ara parlarem, però bueno, José Vicenç, ara sí podem dir
que ha finalitzat aquest circuit. Fa molta pena perquè són molts mesos, hem estat en fum de curses, hem compartit moltes curses, molts curses que has estat speaker i que també has estat implicat, la qual cosa denota que ens agrada l'esport, ens agrada Telesafor estar i participar en aquest circuit de curses populars. Ho continuarem fent, per supost, que no pare, i sobretot donar-li l'enhorabona a tota la gent que ha participat, perquè tot el món que ha participat són molt grans, independentment que hàgiu guanyat, primer, últims, tenim un fum d'anècdotes, les contarem totes en la gala. Bueno, totes no, que si no farem 3 hores de gala, eh? Alguna coseta farem. Quan correm vosaltres? Nosaltres no correm. Hem abandonat. Hem decidit que no. No. Bueno, però alguna vegada... Que... Sí, vam fer la cursa de Palmera en aquest moment. Ah, fa uns anys ja d'això, bueno. recordarem molts moments, però sobretot gràcies a tot el món. Gràcies, de veritat. Sí, la veritat, moltíssimes gràcies a tots. I, evidentment, jo sé que tots estan a la mar de contents per eixir en algun moment, perquè tots han eixit en este Soul Runners en alguna de les 17 proves. Recordar-los, 24 de febrer era, si no recordo mal. 24 de febrer, Real de Gandia, en esta sala, en este teatre del Real, on estarem allí, per supost, de gala, vestits mudaets. Ahir anirem un poc més serios, igual que tots i totes. Bueno, nosaltres serios ja saben que no, però, i a més amb sorpreses, perquè hi haurà, bueno, hi haurà rialles, segur, hi haurà premis, com no, i també hi haurà moltíssima festa en eixa gala d'entrega de premis i de trofeus de la 5a edició del circuit de curses populars a Fort Vidigna. Que s'ha de dir tot, eh? Sí, però vos esperem en la 6a edició del circuit de curses populars a tot el món que s'està veient. 6a edició, no falteu, apunteu-se, perquè sou molt grans. Gràcies, Marc. Gràcies, José. I a viure. Vale, a viure. Bona vida a tots. Adeu.